Cuixart, crec que era ahir, el dia exacte, Salvador. Sí. Fa 14 mesos que, juntament amb Jordi Sánchez, són a la presó. Tu hi vas anar amb un equip de TV3, els vau poder veure, entenc que com sempre, una mica tots, però sobretot vau conversar amb Jordi Cuixart, i no només hi vau conversar, sinó que l'has dibuixat. Sí. De fet, el que se'ns va ocórrer és que, ja que fèiem aquestes entrevistes, que els companys de política, com els professionals de tots els mitjans de Catalunya, del país i de l'estranger, que van a Lledoners a entrevistar-los, allà no es poden entrar càmeres, no podíem tenir cap imatge, i se'ns va ocórrer la idea de poder fer dibuixos d'ells, de poder ensenyar, jo crec que per primera vegada, com és l'espai on es produeixen aquestes entrevistes. Aquí, per exemple, crec que podem veure ja un dels dibuixos que vaig fer. En aquest cas, Jordi Cuixart, amb el Genís Gormand a la meva dreta, i a l'esquerra hi tenia el David Bassa, cap d'informatius. Aquesta era la visió que teníem d'ell. Ell parla amb aquest telèfon que té a l'orella, i des de l'altra banda, les persones que estem en aquests moments reunits amb ell, el sentim per una altra veu. Ens va semblar que aquesta era una idea que ens permetria ensenyar, insisteixo, aquest espai com era. I després això vàrem tenir una traducció amb l'iPad, vaig voler-hi donar un to de color, agafant l'estil de les cretes, dels guixos, que és el que treballen els il·lustradors nord-americans, que hi ha tota aquesta tradició de judicis. No? Efectivament, no? Vull dir que hi ha tota una tradició de dibuixar quan no s'hi poden entrar les càmeres. No s'hi poden entrar les càmeres. Llavors, aquests són els dibuixos originals, aquesta llibreta ja cau a trossos. Aquesta llibreta que ens portes, eh? Sí. Això és el que vas fer allà. Aquests són els dibuixos d'allà, davant. Pràcticament tota l'estona vam estar molt Cuixart, però també més endavant van aquest és el Genís prenent notes mentre Cuixart parlava. Tot i que l'entrevista, com segurament sabreu, se'ls envia per text, se'ls van enviar unes preguntes. Però després el cara a cara ja té la gràcia de que pots preguntar coses més d'actualitat, pots buscar més matisos i pots anar-ho veient. Insistim que també vam veure també aquí per un moment a Junqueras, aquí que entrava, va entrar un moment, a Josep Rull també vam veure entrar, en aquest cas portava una ampolla d'aigua, suposo que eren els preparats aquests que han de prendre, ell ja estava en vaga, de fet va ser l'únic que vam veure en vaga de fam uns moments, Josep Rull. També Raül Romeva, també va entrar Raül Romeva, en aquest cas Junqueras, també estaven atenent altres trucades, parlant amb altres persones al costat, i aquí tenim a Josep Rull, que estava parlant també al costat, crec que era la Marta de les Sales del Nacional. No? I bé, aquí era la visió que tens, és sempre hi ha pel mig alguna tanca, hi ha algun element doncs, que enmarca aquesta separació, que uns estan a un costat, els altres estem a l'altra banda, i aquí seria una mica també altres imatges d'aquests locutoris, no? Clar, són persones que fa molt que no veiem en imatge. Em vau parlar del 21 de desembre, també, no?, amb Jordi Cuixart. I el seu missatge quin és? El missatge de Cuixart, bàsicament, era que li preocupava molt aquesta provocació per part de l'Estat del 21D, va dir textualment. Però ara bé, va dir, els nostres actes han de ser escrupolosament pacífics i democràtics. La violència, va dir textualment, recordo una frase que ens vam apuntar amb el Genís, diu, la violència no es pot banalitzar, vingui d'on vingui. Per tant, la nostra opció, aquí es pot protestar, es pot fer el que calgui, això sí, va dir, va subratllar molt aquest aspecte, sempre que sigui escrupolosament pacífic i democràtic. Aquesta era la seva visió de cara al 21D. És veritat que vam arribar el divendres passat amb molts missatges, de molts, no només de Jordi Cuixart, sinó també d'altres presos. Donava la sensació de fer una crida una mica que sigui la protesta legítima, legal absolutament, però mirada que no sortís de mare, no? Sí, en aquest sentit ells organitzaven, de fet Òmnium ha organitzat aquest Consell Popular, aquest acte que fan amb entitats socials, crec que és a l'estació de França. El dia que vam anar a veure-ho estaven organitzant ja, no tenien clar encara el lloc on ho farien, parlaven del moll de la fusta, però finalment sembla que serà a l'estació de França, aplegant tot d'entitats socials. Ells volien donar-hi un to demanant, reivindicatiu, però intentant obrir el ventall amb entitats socials que encaixa amb la línia d'Òmnium, som un 80%, aquesta estratègia que té Òmnium d'ampliar el ventall i de demanar de ser contundents, d'insistir, però amb aquests elements, pacifisme i escrupolosament pacífic. Pel que fa als lideratges, Jordi Cuixart demanava també lideratges fora de la presó. Sí. Tot i que també va dir, en el moment que vam estar xerrant amb ell aquí, bueno, el moment va ser una estona llarga, també va insistir que ell amb això estava tranquil, perquè veia que els lideratges que estan sortint a Catalunya, ell els veia molt vàlids, li preocupava, creu que n'han de sortir de lideratges, però el que venia a dir és que amb tota la trajectòria que porta el procés de Catalunya durant aquests anys, ell creu que de fet han anat sortint molts líders i que en aquest sentit no estava excessivament preocupat. N'han de sortir, però la trajectòria que porta tot el procés, tot aquest moviment,
li feia ser optimista i li feia creure que hi havia gent molt vàlida. Pel que fa a la vaga de fam, que entenc que, en fi, que Jordi Cuixart de moment no se la planteja, es va decidir que no, però no ho va descartar. No ho va descartar. Aquest, diríem, ja que parlem de titulars, aquest va ser un dels titulars de la reunió amb ell. Sí, ell el que va dir és que, com vam anar-hi, estaven en plena vaga de fam. Sí. El que ens va dir és que ells els havia unit encara més aquesta vaga de fam, que havien tancat encara més files entre ells. Li van demanar, però a quin nivell? Diu, home, ens ajudem encara molt més. Els companys que estan en vaga de fam, per part dels que no la fem, estem encara molt més a sobre d'ells, els cuidem molt més, estem molt més amb ells. Aquest va ser el missatge que va dir. I va acabar insistint que el fet que ell no fes vaga de fam era perquè Òmnium, de forma col·lectiva, havia decidit no fer-ne. És a dir, Cuixart no es va presentar aquí com una persona que pren una direcció unidireccional i personal. Mm-hmm. Sí que hi ha un component personal en una vaga de fam, això és obvi. Però el que va dir que ell se sotmetia al que deia Òmnium, en aquest sentit ho havien parlat col·lectivament amb Òmnium, ell i Òmnium, tots els interessos convergien aquí, i que no descartava en un futur doncs poder fer vaga de fam. Però que l'objectiu ara era arribar forts de cara al judici. Arribar molt forts de cara al judici. Ah, quedem-nos potser també amb el primer que ens explicava el Salvador, eh? Com Jordi Cuixart se suma a les crides que el dia 21 de desembre tothom s'hi juga moltes coses, per entendre'ns, no? Però és que aquí el que havia passat és que havíem estat uns quants dies que s'estava donant la volta completament al relat sobre el que era l'independentisme. Perquè de la revolució del somriure s'estava passant a una imatge, sobretot arran de les manifestacions que va haver-hi, la càrrega dels Mossos d'Esquadra a Girona i altres que hi ha hagut, no? Estava mutant, d'alguna manera, l'independentisme cap a, diríem, una expressió que està molt allunyada de les imatges de la Diada, que són famílies amb senyeres, amb estelades, amb el que vulguin, al carrer. L'encaputxat, el que se tapa la cara, el que tira balles contra els Mossos, òbviament no és la mateixa imatge. I s'estava donant, i a més això, òbviament... I és la mateixa causa, jo crec. No. I no, però el problema és que quan tu facilites aquest relat, hi ha una necessitat, a més, perquè és el relat que es vol imposar sobretot des del PP i des de Ciudadanos, de dir que això no és pacífic, que això és... Bueno, la teoria del cop d'estat, de la sedició, implica violència. Si poden tenir imatges de violència, els hi va fantàsticament bé. I si les poden tenir 4 dies abans del judici, encara millor, perquè llavors tot l'argumentari que sortirà a la sala del judici és un argumentari que anirà acompanyat a totes les televisions o a tot arreu on es parli del tema d'imatges de... I encara més milagros, amb un altre element, torno amb el Jordi Cuixart, que ens va dir en relació amb el judici, que jo crec que encaixa molt bé amb això que acabes de dir. Ell diu que es planteja en aquest judici com una gran oportunitat. És una gran oportunitat per posar un mirall, per d'alguna forma, a l'Estat, i que es vegi com ha actuat l'Estat, segons de la seva òptica, passant-se les lleis endavant, fent aquesta actuació, aquesta judicialització de la política. I, per tant, si tu vols ensenyar a l'Estat un mirall de com s'està comportant, això se suposa que a l'altra banda hi ha d'haver un comportament escrupolosament pacífic, com insistia ell. Deixeu-me posar aquí el que ens deia el fiscal, l'exfiscal Mena, que feia molt d'èmfasi en que les tesis de la fiscalia, és a dir, com va la fiscalia, l'escrit d'acusació de la fiscalia en què els imputa una violència programada, vindria a fer que tot el que pugui passar fora tingui un impacte en els presos. Millor que ho expliqui ell. Si ahora se vuelven a producir violencias en el día 21, esta violencia se va a catalogar como parte de la programación histórica que viene produciéndose desde el 2012. De tal manera que será un modo de que las acusaciones digan, ¿ves cómo te lo decía? Siguen con la violencia. Y esa violencia va a recargar las pilas de la violencia argumentada por las acusaciones. En ese sentido, estas violencias les pueden perjudicar. Aquestes eren les reflexions que feia el fiscal Mena. Durant tot el judici, ara perquè tenim això del 21, però hi ha programades, òbviament, mobilitzacions per quan comenci el judici. De fet, el president Torra va parlar d'una mobilització permanent pràcticament el mateix dia que va ser investit. La CUP aquesta setmana presenta també un calendari de mobilitzacions. Per tant, fer compatible la mobilització i la protesta, no?, i la indignació amb que això no perjudiqui els qui s'hauran de defensar. Bé, recordem que per la repressió, sempre, per justificar la repressió,
no l'estat espanyol, els estats en general, saben com provocar i saben infiltrar gent, agitadors professionals, perquè, per generar la violència en aquest... És a dir, que jo que crec és que la gent del món sobiranista que està indignada, diguem-ne, per han de tenir clar que probablement entre els que llencen... els que utilitzen mètodes violents no són independentistes. No només. Tampoc no pots dir que... No necessàriament són independentistes. I fins i tot poden ser agitadors finançats i buscats pels serveis secrets espanyols. Vull dir, això passa sovint, diguem-ne, no només aquí. I, a més, jo crec que ara també és veritat que hi ha un fenomen que s'ha empaltat el moviment de les armilles grogues. És a dir, jo crec que el moviment que va haver a Girona la setmana passada tenia molt a veure, més a veure, amb el moviment de les armilles grogues que no pas amb el procés sobiranista, des del meu punt de vista. Ara, estic d'acord amb el fiscal Mena, és a dir, tot el que passi el 21 de desembre serà utilitzat sistemàticament... Bueno, s'utilitza tot sistemàticament en contra dels empresonats, això vol dir això, ho sabem, i per tant haurien de ser una mica intel·ligents. Salvador, va parlar de política també, de les eleccions andaluses. Sí, bueno, el Cuixart va dir que la nit de les eleccions andaluses va quedar molt sorprès, va quedar molt parat. I llavors, bàsicament, el que ell va fer va ser va dir concretament que l'extrema dreta ja estava amb Aznar, a l'època d'Aznar, i que també actualment estava a Ciutadans, i el que també va insistir ell amb aquest factor de l'extrema dreta és que, clar, aquí s'acusa l'independentisme, el sobiranisme, d'haver despertat l'extrema dreta. I ell insisteix que no l'ha despertat, sinó que som víctimes de l'extrema dreta, va insistir Cuixart. Aquest va ser les expressions que va fer en relació amb aquest factor, amb aquest element, que a més feia molt poc que no vam anar a veure, feia 3 dies que s'havien produït aquests resultats. Una cosa és, de totes maneres, que crec que té raó, diríem, despertar la bèstia, que s'ha dit, no? O sigui, la bèstia, si està, hi és, dormida o desperta, veritat? Però també és veritat que una cosa és l'extrema dreta organitzada políticament i una altra cosa és l'estat d'opinió de la gent que ha de votar. I que pot votar l'extrema dreta, la dreta, el centre o l'esquerra. Llavors, jo crec que sí que és veritat que certa actitud, certa gesticulació feta des de Catalunya, llegida a la resta d'Espanya, que està envoltada d'un relat que és molt criminalitzador, abona les tesis d'aquesta ultradreta i els hi dona, diríem, més... Més benzina. Exacte. Més benzina perquè els votin. Llavors, a mi no m'importa que els dirigents de Vox, l'extrema dreta, Aznar, no diu gaire diferent. Sí que diu diferent. Cada vegada diu més el que pensa, i el que pensa és cada vegada més de dretes, i més centralitzador i més de tot. Però una cosa és aquests líders, i una altra cosa és si es contribueix o no a crear un estat d'opinió que faci que aquesta extrema dreta tingui més suport electoral. Sí, però després penso que també ens hauríem de preguntar una altra cosa, que és qui organitza aquesta extrema dreta, qui fa la triangulació, i penso en la frase del teclista de Pink Floyd, no? Ja. De l'altre dia que parlava la Juliana. Però jo t'haig de dir que jo no me sento representada a vegades quan veig certes actuacions de Gabriel Rufián al Parlament espanyol, no m'hi sento representada com a catalana. Entens? Sí, sí, t'entenc perfectament. Ah, Salvador, et puc preguntar aquesta habilitat per dibuixar d'on et ve? Bé, des de petit sempre he dibuixat molt, els viatges sempre he anat amb un bloc a la butxaca, sempre he pres notes. Quin goig poder dibuixar així, eh? Sempre m'han fascinat, per exemple, els quaderns d'en Joseph Mallor, William Turner, l'aquarel·lista britànic. M'agradaven molt les aquarel·les d'ell, m'han agradat sempre tota la meva vida, però els quaderns, els esborranys que prenia, m'agradaven molt. I també, per mi, un dels clàssics és Eugène Delacroix, el pintor francès, els quaderns que té del nord d'Àfrica, aquarel·lats i ràpids, per mi tenen una gran força. Això sempre m'ha agradat i sempre em fascina, no? Doncs, escolta'm, ens n'hem beneficiat tots plegats. És un artista. Sí. Més que la influència dels americans que ho fan, això, en els judicis, i com que ell va estar de corresponsal als Estats Units... Això també. També, sí. Sí, sí, m'agraden molt. A més, la Jane Rosenberg, que és probablement de les il·lustradores que m'agrada més, i que aquí arriba molt sovint. Tota la premsa, com que és un dibuixant sindicada, els seus dibuixos corren per tots els mitjans i arriben aquí. Als diaris de la setmana passada, per exemple, hi havia dibuixos d'un judici de la Jane Rosenberg.
Salvador Sala, gràcies per passar pels matins. Vosaltres. Ara parlàvem de la vaga.